Doncs bé, ara ja estic en el meu correu, ve que Pepet m'ha enviat clau pública de Pepet i efectivament així tinc un fitxer que diu Pepet Key, val? I la baixe i la deixe, val? I en baixades tinc la clau pública de Pepet, val? Seria, esta és una antiga, val? Esta vaig a canviar el nom i esta és la última, val? Així no la deixa en Pepet, val? Pepet Key. Això ho copie i m'ho posa al meu directori de treball, que és este, el GPG, i ho enganxe, i així la tinc, val? Doncs ja tinc la clau pública de Pepet. En este cas puc aprofitar per a veure com importar, val? Importar claus públiques, val? Importar una clave pública, pues GPG import public key, val? Doncs agafa així, enganxe, i era Pepet Key, val? I importarà la clau Pepet Key, val? Vale, no estic on toca. CD GPG. Ara sí que estic en el directori de treball. He creat un directori, això no ho havia dit, que es diu GPG, i per a tot el treball que faig i tots els fitxers, però no el tindreu per ahir mesclat, estaré en el directori, val? Així tinc Pepet Key, i ara sí que la trobarà, efectivament. Import Pepet Key i em demana la meva frase secreta de l'anell per a poder fer la importació, que era 1, 2, 3, 4, com podem recordar, i res, importades una i ja està, val? Si a cas podem fer GPG list case, val? I efectivament veurem que tinc la de Xavi isb.org i també la de Pepet isbcullera.org, val? Ja tinc un parell de claus importades, d'acord? En este moment el que podria voler jo per a comunicar-me en Pepet és exportar la meva pública per a enviar-li-la a ell. Vaig a fer això, exportar, eliminar, llistar, encriptar dades, res. Està així, exportar una clau pública, val? En un arxiu que es dirà, bueno, ja veurem. Ho podem fer amb este comando i fer-ho sobre un fitxer public key, per exemple, o exportar-ho i que isca per la consola, val? Del terminal. Gastarem esta opció en este cas, val? Això de nombre d'usuari no ho copia, ho copia així i així en la consola ho posa, val? Clear, així no ho tenim net, i posaré el meu identificador, que era Xavi@isb.org, val? I generar tot això. Si tenim begin, GPG public key, block, vaig a seleccionar tot fins així i ho copio, val? I vaig a enviar-la, en este cas la meva clau pública, que l'acabé d'exportar, vaig a enviar-li-la a Pepet.
vaig a gastar un mecanisme diferent al que ha fet Pepet. En este cas aniré a esta pàgina web, el Key Server Ubuntu, que és un servidor de claus públiques, i vaig a pujar la meva clau al servidor. Enganxe així la clau i la puge, val? I ja està pujada la clau, perfectament pujada al servidor. D'esta forma, quan Pepet em busque, val? Pel meu identificador, que és javi@isb.org, search key, no en troba encara, això li costa un poquet, però ara ja està, d'acord? Ja l'ha trobat. javi.isb.org ja està així, aleshores ell va així i no, era així, perdó, tampoc. Era esta. No, això no està funcionant bé encara. No. Vale, era este, perdó, m'havia equivocat. I així és on podem, en este cas Pepet, copiaria tot este text, val? I podria importar-lo, esta clau pública, val? Meua, al seu anell. D'acord? Bé, com que jo tinc la clau pública de Pepet i tinc la meva clau privada, el que puc fer en aquest moment és fer un missatge asimètric per enviar-lo a Pepet. Anem a veure això com podria ser. Per exemple, generaria un text amb el nano, que seria pues, text.txt, i posaria doncs, un missatge, pues, un missatge, val? Un missatge, ho guarde i menisc, vale? ls, un missatge, val? Text txt, així ho tenim. I ara anem a veure com podria encriptar este fitxer. Bueno, anem així i si anem així, listar, encriptar datos, per exemple, seria això, tot això, que ho copia i ho pegue. Anem a veure-ho, a poc a poc. Per exemple, algun fitxer, pues algun no, és text.txt el que vull encriptar. Així on posa nombre de usuario emisor del missatge. En este cas l'envia jo, per tant és javi@isb.org i nom del destinatari, en este cas el nom del destinatari és Pepet. Pepet@isbcullera.org. Val, doncs amb este comando el que estic fent és generant un missatge amb criptografia asimètrica per enviar-li-lo jo a Pepet. Li envia, diu que, bueno, que no n'hi ha certesa de que la persona siga realment qui diu ser, però estic d'acord, dic que sí, val? I l'ha generat.
Així en LS podem veure com efectivament ha creat text TXT GPG. Això jo li ho enviaria, per exemple, per correu electrònic, ell que ja s'ha baixat la meva clau pública, i posant el comando per a desencriptar en el seu ordinador podria veure el meu missatge. Val? Anem a fer-ho ara al revés i així completaríem el procés. Ara que Pepet m'envia un correu amb un missatge a mi, ja veuré jo com puc desencriptar-lo.